L'Infopodcast. Sant Cugat en 3 minuts. Bon dia, us parla la Tina Forés. Repassem les notícies més destacades aquest dijous 8 de gener. L'Ajuntament de Sant Cugat ha avalat la viabilitat de l'annexió de Bellaterra. El govern santcugatenc considera que el procés és jurídicament possible i territorialment coherent, però deixa clar que l'eventual incorporació no comportaria automàticament el manteniment de l'entitat municipal descentralitzada de Bellaterra, ja que aquesta està jurídicament vinculada al fet de pertànyer a un municipi concret i no es pot traslladar ni mantenir de manera automàtica en un altre terme municipal, un punt que comparteixen des de la Diputació de Barcelona. L'informe de Sant Cugat conclou que es compleixen els requisits que marca la normativa catalana per a una segregació parcial i agregació a un altre municipi, tant pel que fa a criteris demogràfics com també geogràfics, econòmics i funcionals. Això situa el municipi per primera vegada a favor de l'annexió, però en condicions sobre l'encaix de Bellaterra si el procés avança en aquesta direcció. Recordem que a Bellaterra es va fer una consulta veïnal en què el 60% dels votants es van pronunciar a favor de passar a Sant Cugat amb una participació del 90%. La comissió sosté que el mandat democràtic és clar i defensa que l'annexió ha de tirar endavant, encara que això impliqui la desaparició de l'MD actual. El procediment ara entra en una nova fase en què la decisió final correspondrà al Govern de la Generalitat. Joan Reca, figura clau de l'escola del rugbi a Sant Cugat, ha mort a l'edat de 76 anys la matinada de dimarts a dimecres després de patir una llarga malaltia. Reca va ser el gran impulsor del planter santcugatenc a la dècada dels 2000 i va implementar una metodologia que avui en dia encara continua present al club santcugatenc. El torneig Joan Reca, en honor a la seva figura, va adoptar aquest nom des del 2017, la primera edició, i s'ha convertit en una competició referent de planter en l'àmbit internacional. La vella serà aquest dijous, d'11 del matí a 8 de la tarda, al tanatori de Sant Cugat i la cerimònia aquest divendres a les 9:30 del matí. I abans d'acabar, com sempre, us recomanem un dels actes a la nostra agenda. Avui ens fixem en la presentació del projecte solidari Uniride 2026. La iniciativa té la voluntat de portar un carregament de material, ulleres, roba, joguines, material escolar, a comunitats rurals del sud del Marroc, aprofitant la celebració de l'Uniride 2026. L'acte es fa avui dijous a 11:15 del matí a la plaça de la Vila. L'Infopodcast és una coproducció de Ràdio Sant Cugat i la xarxa de comunicació local.